Ah, mira, ve. Difesa, né? Não tem mais da lamentar. Bé, mira la càmera on veig. Mira la càmera on veig. Què volia posar el telefany? Ja sé, no tinc la càmera tot. Ara va bé, eh? Hem de pirar ràpid que em torni a sortir segur que pico. Si no pares, no es perd. Si no, Joan, no parem. Els de Sant Sebastià en recti. No! Home! Compte, jo la carrer amb ella i vaig tirant. Anem, que tenim telefon, no? Perquè si passa per allà la carretera de terra, i quan se'n torna... Quan haurem d'arrencar, està ja. Arrencat farem... Com van els culs? A mi em fa mal. Em fa mal. Jo bé. Està tot arreu, eh? Bueno, noi, som-hi? Com ho sé? Ape! No havia esmorzat mai tan tard amb tu, Carlos? Quart de 12 sense esmorzar encara. Carl, mira, jo vaig a 6. Oh, doncs n'hauràs de comprar. I a 3 per ella, eh? Jo no he fet res. Tens per tu? Però jo no m'ho fet res. Tres bocats escalades? Però no tornes a carregar la goma d'aguantar. Ah, però no tens terra. Al final m'he deixat la pernil a casa. Ah, sí? Sí, sí. La falta. Hòstia! La falta. Jo no he deixat el pato. Déu! La goma! Jo he fet que no m'ho deixat mai, eh? Què voleu, aigua? Dos bocates. Però em dic, me faré un alt, me portaré el pernil. Amb això. Mira, fem aquí que això és que m'estem volant. Què voleu, nois? Que us ve més de gust. Crosentet, és de chorizo, que ha colat. Què aquí, sentadet? Sucre o amb sacarina? Res, això. Filma el Carlos dona molt de sí. Filma la roda, vine a filmar el pitjazo que va bullint. Però mira, de llavors cap aquí no s'ha gastat més amb el llarg. Ara tornem a fotre 3 quilos. Això l'ha dit ella del cas. Quan corres, no sé, quan corres no es gasta. Allà hi deu per veure, no? Quan corres, tu que allí pots anar molt a poc a poc. La gasolina. Vale, que... Ah, Ricardo, me veurem la teva moto, eh? Ara filmaràs tu i jo esmorzaré.
Ara us presentaré la meva grilla. No sé per fer. I... El ratatxarre! El ratatxarre! Què és això? Sirena! Home, ens vam adonar quan hi havia d'anar, portàvem un trep així, que a l'hora veníem, anàvem per l'autopista de Gens i Pico. Però ell hi va, pum, pum, guai, eh? Me cago en l'ol. Vaig engegar per a tirar en van per a l'ol. Xup, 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 xup. Sense gasolina. Vaja, però que reserva, hòstia, ja la portava privada. Mitjats, les... I diumenge, al mig d'un peatge. Per què van passar aquests dos pares amb motos? Que un havia fet la caminina de barra, eh? Que n'hi ha casualitat, també. Van anar a fer la campanya lluny i van anar a buscar gasolina. Una botella de dos... Una botella de litre i mig de plombella que estava portant la cara que podíem portar un col·legi. Quan arribem a un col·legi de botella... I la gasolina, eh? Fiqueta, que greu. Ai, que vam arribar just a terra, perquè ell contava perquè hi havia 10-12 quilòmetres, encara. Croquants, cacaulat, aigua, mira, un chorizo, escolta, Ricard, si pot ser que et quedi cinta pel segon dia. Sí, dos camions, no has vist un munt de camions amb la camioneta? I què porten per els camions també? Perquè tots són el mateix. Jo tinc fred. Tinc una mica de calor. Jo ara tinc calor. Tu ara tens calor. Ara pegant. Sents de car? Mira que aquí hi ha la mesa fotre els 25 minuts que vegades per fer. De gravació. No m'agrada ser això i... No te té ningú. Bon dia. No és un moment, estàs ben dotat, no? Ara vamos a introducir el parche. Lo digo en castellano porque estamos en tierra mexicana. ¿Está bien hoy, sí? ¡Qué colorado, tío! ¡Ole! Yo. Estás allá, ¿eh? Ya, ya, pero pensé que no, una mica. Ay. A Carlos te lleva el apéndice de la pneumàtic. Ara, té el puto. Però d'altra banda potser n'hi ha millor. El reportero, m'has dit xerotxero, de bàsic. Tallem, no potell. Procedemos a... El corte. El corte. El corte. Una excepción limpia. Ya, ya. El chamelel está leyendo las instrucciones. Hostia. Un minuto. Vamos a proceder a sacar. Va cap dins, ja, noi. Cap a dentro. Se fue. Ja hi posa, ja hi posa, veus? Què, se'n va cap dins? No, no. Vull posar aquesta màquina quan talles? Me cago en la mà. Que com bones són d'aire, d'home. Informació ara. Com és clar que t'inflama això. Mira, mira. Se m'acaben les piles. Sí. Home, ja que ho proves, podes posar la bombona aquesta.
Teatre gelat. Hem anat allà amb un racó, que pensava que no faria negoci. Collons, tots com nas. Ara va arrencar la bàsula. Go, go, tell him! És com l'aire condicionat. Va, infla. Està ja. Està ja posat, suposo, no? Has desenroscat el davant, potser. No. Sí. Baixem de la moto, el filme, havia trigat a 160. Un cop pullet aquí. Gran alta, això, només se'm va acabar la paciència. Mira, m'he de durar el capritxo de 6 mesos. Aquest se'm va acabar allà. Prou. I anem parant, no és durant. Parant de nou. Carmen, aquí el cotxó. Tota una. No es pot conseguir. Quina màquina, però el primer. Jo no em sinc. Era ruc aquell, eh? M'ha fet ficar nerviós. Me volia picar, eh, ja. Ja dic, mira. Però qui era aquest? Hòstia, un paio que anàvem amb un Fiesta, era? Ah, sí. Ah, sí, va, ara he vist. Tot el rato, per costat, i jo... Però un paio amb això, tu! Si que s'han volgut córrer... No s'han xupat! Jo deia, va... Que li va el dia! Jo deia, ves que es vol picar, el capullet aquest, si... Fots un cop de gas? Ja ho ve, eh, quan ho passàvem. Quan em passava, foteu-te detrás, i jo ja m'he fotut detrás d'ells. Mira, llança merda, que també. Això són mosquits. Mira! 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 Hola. Ah! Un català.
Avui a la nit t'ho diré. Si sortim un rato... Bueno, Ricard, massa tonteries tampoc. Bueno, mal no sé si és, el dia i una. Això és la playa aquella de que... Xau. Marcar... Nano, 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 escolta. Date, date. És un noi, no? Què? No. Fins aquí no és un noi. Simple, aquí és un gos. Els mans, quins són, ara? Ara presentem el cap. No? Van marxant. Demà. Portem el mapa, mirem el mapa i fem-nos un... Sí. I el bé és que m'han quedat que havien d'anar a Sant Sebastià, lo menos. Ara mos mirem a veure on hem de ser, hasta on hem de fer cap demà. Mirarem més o menys el quilometratge aquest. Si avui sortim un rato amb amics, a la millor mos diuen, hòstia, és molt bonic mirar, ho veig tal cosa, doncs pues demà al dematí, un moment... Clar, que et diràs... Però... Mar? Clar que sí, doncs... Si aquí... Demà on està tot...
Ricardo o Ricardo? Yeah. Oh, que em tinc les nenes. Com se diu aquest càmping? Iglo? No. Com? Geldo. Eldo. Igeldo. Igeldo.